I avui justament s'ha tancat una demanda judicial que ha durat anys. El Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg ha condemnat l'estat espanyol per no investigar denúncies de tortures de la Guàrdia Civil a un grup de militants independentistes catalans el 1992. El jutge instructor del cas a l'Audiència Nacional era llavors Baltasar Garzón. Hem convidat a Ramon Piqué, que és el portaveu del col·lectiu de demandants que van presentar aquesta denúncia davant del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg, per valorar la notícia i perquè ens faci, per poder fer memòria del que han estat aquests anys d'aquesta demanda que s'havia presentat primer a Espanya i que ha trigat molt fins que ha arribat a aquest Tribunal d'Estrasburg. Si li sembla, senyor Piqué, comencem situant quina és la seva participació en el cas. Vostè actua com a portaveu, però no sabem si és també d'aquestes persones que van presentar aquesta denúncia per tortures. Sí, jo també vaig ser d'una de les persones que van presentar la denúncia l'any 97, juntament amb altres 16 persones que l'any 92, just abans dels Jocs Olímpics, van ser detinguts per la Guàrdia Civil amb un sumari que va dirigir una operació que va dirigir el jutge Baltasar Garzón, el Luis Roldán com aleshores era director general de la Guàrdia Civil i el José Luis Corcuera com a ministre de l'Interior. Altres van ser portats a Madrid, la major part de nosaltres, i allà van ser objectes de tot tipus de maltractament i de tortura, que és el que ara hem denunciat. Recordem les circumstàncies en què es produeixen les detencions. Ens trobem a l'estiu, pocs mesos abans dels Jocs Olímpics del 92, i a vostès se'ls acusa de col·laboració amb banda armada o de pertinença a banda armada, en aquest cas era Terra Lliure. En tots els casos, en totes les detencions, l'acusació era pel mateix motiu? Grosso modo sí, hi havia persones acusades de col·laboració amb banda armada, d'altres persones acusades de pertinença a banda armada, altres persones que van ser detingudes que després van ser absoltes, algunes d'elles fins i tot han arribat amb la denúncia a Estrasburg. Vull dir que hi havia tota una variació de processos que configuraven l'operació aquesta. Què és el que passa amb aquests? Després podrem parlar del cas de les tortures, però primer m'interessa situar el tema perquè els espectadors puguin veure, diguéssim, la gravetat del que a vostès se'ls estava acusant. En tots els casos, totes les persones que són detingudes van a judici i què és el que passa amb elles? Quina quantitat d'aquestes persones van a la presó o en quins casos queden absolts? L'operació policial està salda una trentena llarga de detinguts. Altres persones s'han d'amagar fins que consideren que ja no estan en cerca i captura. D'aquestes 30 i escaig de persones, unes 25 són les que són finalment processades, i d'aquestes 25 processades el judici que ens condemna a nosaltres condemna justament a 19 persones, si no recordo malament. Per què triguen tant de temps a presentar aquestes denúncies per tortures? Perquè és un fet que va sortir a la premsa immediatament quan es van produir, o presumptament es van produir, i que en canvi no és fins al 1997, em sembla que comentava vostè, que es presenta una denúncia. Per què aquesta dilació de temps? No és cert que hi hagi una dilació de temps. La major part de nosaltres presentem denúncia per tortures els que sortim després de les nostres detencions, després de 5 dies de la detenció, d'altres per veu dels seus advocats o familiars perquè són a la presó. Presentem denúncies i totes aquestes denúncies, totes són sistemàticament arxivades. Totes aquestes denúncies van anar a parar al jutjat número 22 de Madrid, que aleshores presidia la jutgessa Teresa Palacios, que actualment és presidenta d'una de les sales de l'Audiència Nacional. No hi ha cap intent seriós d'investigació de les denúncies per tortures. És per aquesta raó que l'any 97 ens tornem a trobar, havíem passat uns quants anys, ens tornem a trobar la major part de demandants, de detinguts o havien estat torturats l'any 92, i plantegem, entre altres iniciatives, reobrir el cas. Per què reobrir el cas l'any 97? Perquè la sentència que ens condemnava a nosaltres un any i escaig abans, la mateixa sentència que ens condemnava, permetia, des del punt de vista legal, obrir una escletxa per reobrir el procés, que és el que fem. I de fet, el 97, quan nosaltres iniciem aquest procés, poc pensàvem que un dia realment a Estrasburg se'ns escoltaria. També és veritat que alguns de nosaltres a nivell individual ja havíem iniciat aquest procés a Estrasburg sense massa sort. Concretament 3 casos no van arribar ni tan sols a passar la primera fase. Quin és l'ambient polític, el suport polític que reben en el moment en què es produeixen o que es produirien aquestes tortures, i com canvia al llarg del temps? Se senten, diguéssim, abandonats pels partits polítics catalans que en un principi els hi donen suport?
A veure, suposo que caldria matisar això, perquè sí que és cert que el 92, quan són detinguts, hi ha una resposta important de suport, de solidaritat per molta gent, tan vinculada a partits com majoritàriament ja independent, però la major part d'ells amb un compromís independentista clar. Després del 92, com també és imaginar, quan ja no és notícia, quan aquests fets ja no ocupen la primera plana, el suport, la solidaritat que puguis trobar no desapareix, però diguem entra en un procés de ralentització. Després també enteníem que un cop tots nosaltres vam ser al carrer, era que si aquest procés havia d'anar endavant érem nosaltres els que havíem d'estar al capdavant d'aquesta lluita, per dir-ho en paraules més planeres, i així ho fem. Això fem i aquí ens trobem avui. Com hem rebut avui la sentència, aquesta sentència d'Estrasburg, que d'una banda el que fa és condemnar l'estat espanyol, però no els condemna pas perquè hi hagi hagut, perquè s'hagi pogut demostrar que hi ha tortura, sinó pel fet que no es van investigar, que és una cosa ben diferent. No sé si això els ha deixat a vostès, si els ha donat satisfacció o si els ha deixat amb un estat d'ànim bastant de dir ben bé no és el que volíem. Més aviat al contrari. Nosaltres, com just fa una setmana valoràvem el possible escenari del que podia succeir avui, mai vam plantejar-nos la possibilitat de que les 15 persones que al final arriben a Estrasburg rebessin una sentència favorable a nivell individual. Són 15 sentències favorables en el fons. El que succeeix és que el Tribunal d'Estrasburg condemna l'Estat per haver vulnerat l'article 3 de la Convenció contra la Tortura, però diu que no pot afirmar que aquestes tortures s'haguessin produït 12 anys després. Però sí que condemna l'estat espanyol per no haver fet o no haver obert una investigació oficial seriosa sobre les nostres denúncies per tortures. És a dir, que implícitament aquesta sentència posa damunt de la taula un fet que és evident, és que hi havia prou elements i prou indicis com perquè realment aquesta denúncia, aquesta investigació s'hagués fet, i no es fa. Durant el judici, l'advocat de l'Estat, que es diu Ignacio Blasco, ell assegurava que sí que hi va haver un informe en què relataven aquestes tortures. Què és el que va passar amb aquest informe, del qual llavors o va quedar arxivat o mai se'n va saber res més? L'advocat de l'Estat, el senyor Ignacio Blasco, quan davant de les preguntes dels membres del Tribunal d'Estrasburg sobre per què no s'havia iniciat aquestes tortures, intentava demostrar que justament era mentida, que sí que s'havien fet aquestes investigacions, i l'argument o l'il·lustrava de la següent manera. Deia que el jutge encarregat del cas, Baltasar Garzón, davant de les denúncies d'alguns de nosaltres per les tortures, es limita, o la seva investigació es va limitar a demanar un informe a la metge forense i un informe als agents de la Guàrdia Civil que ens van custodiar nosaltres. I amb això es va acabar tota la investigació sobre la nostra denúncia de tortures. També fa bastant patètic des d'aquest punt de vista intentar fer creure que això era una investigació en majúscules, que és el que es calia. Una vegada s'ha conegut aquesta sentència, vostès pensen hi ha alguna altra via, hi ha cap altra via per poder tirar endavant i reclamar que reconegui justament que aquestes tortures van existir, més que la passa que s'ha fet avui de dir que potser sí que ho van ser? Hi ha alguna altra via judicial a què puguin recórrer o prefereixen ja deixar-ho? És una victòria moral el que s'ha aconseguit avui? És difícil, sobretot a mesura que passen els anys, que es puguin realment arribar a investigar uns fets que es perden al nit dels temps, per dir-ho d'alguna manera. Els senyals físics, que són els més evidents, aquells que qualsevol jutjat teòricament hauria de tenir en compte, han desaparegut. Els senyals psicològics, que són més difícils també d'avaluar i de treballar. En canvi, més enllà de si tenim altres, estadis on apel·lar, el nostre compromís, i això ho dic en plural, no? La major part de nosaltres, perquè això ho hem manifestat entre nosaltres i algunes vegades de manera pública, és continuar treballant per l'erradicació de la tortura a l'estat espanyol. Som conscients, i no només un tema de consciència, sinó que sabem que la pràctica de la tortura a l'estat espanyol és malauradament massa habitual. Ho ha estat als països catalans, ho és actualment als països catalans, ho és a moltes altres zones de l'estat espanyol, com és el País Basc. Hi ha reportats gairebé 200 casos de denúncies per tortures en el marc de la legislació terrorista només en els països catalans des de l'any 77. Mai cap denúncia
ha estat investigada i cap torturador, cap funcionari ha estat condemnat per això. Esperem que aquesta sentència d'avui, aquesta decisió d'avui del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg faci canviar o faci com a mínim veure a l'Estat, no només a l'espanyol, sinó a tots els estats del món, que hi ha alguna instància que pot vetllar pels interessos i pels drets humans més enllà de l'àmbit judicial de cada país. Gràcies per estar aquí amb nosaltres aquesta nit. A vosaltres. Anem un momentet a publicitat.